Jag vet, och det är olika separatistiska politiker. Una persona una mica o de ser subjecte polític. Jo no m'ho apaís. Com a esquerra independentista, per exemple, fins que no hem sigut subjecte polític, no hem pogut dir moltes coses. Llavors, això és el mateix, no? Fins que el país no sigui, no s'entén com un subjecte, doncs costarà molt. No? I és complicat, no? Ja sigui que el regionalisme de Catalunya, com el plenarisme del País Valencià, no? És això, no? Quan ho refundar, o sigui, el Tomàs Sankara, quan va arribar al poder, el primer que va fer és canviar el nom del país. Des de l'Alto Volta, no? El nom dels colonitzadors, i ho va canviar. No sé, això està claríssim. Però aquesta entitat, no? Aquesta entitat mental que és ser subjecte. Per crear sorpresos catalans i el motiu principal per un projecte com aquest, que evidentment és un projecte que instara de moltes coses que han canviat a nivell personal, a nivell de sort, a nivell de la realitat que en aquest moment se segueix com a referència, que moltes coses han passat. Per tant, de seguida, un documental d'aquest tipus en quant a la informació que l'envolta queda superat per el temps, no? Però jo crec que hi ha uns elements, no? que es resumeixen bàsicament en aquest estructur i que jo crec que estan una mica en boca de les quatre o cinc intervencions més de fons que hi ha en el documental, no? Que probablement el Toni Cucarella, l'escriptor de Xàtiva, no? Que planteja que hi ha diferents realitats polítiques, hi ha diferents realitats nacionals en el país, però ell planteja un aspecte que segurament és la clau de tot plegat, no? Que és que si no hi ha un full de ruta nacional no hi ha possibilitat de desenvolupar un projecte en el país. No? O sigui, hi poden haver situacions i circumstàncies polítiques a les quals hi podem donar un valor més vigent o un valor més històric o un valor més tàctic o un valor més estratègic. Però que si no hi ha un projecte nacional, si no hi ha un full de ruta nacional a través del qual coordinadament tots els ens i tots els organismes i totes les realitats socials s'hi vinculin, no hi ha possibilitat de construir una realitat de país. No? I en tot cas això lligaríem per aquest aspecte de que si no hi ha si no creem un subjecte polític, però sobretot un subjecte que estigui interioritzat al si de la societat, com a element de referència del conjunt, no hi ha possibilitat de desenvolupar, de fer créixer, de consolidar i d'alliberar un país. No? Des d'una entitat social això se pot sentir, però no es pot fer. És quan te converteixes en un subjecte polític que entres dins els organismes que et permeten doncs, fer tot això. No? I sembla que actualment això no és el principal, ni a les Illes Balears ni al País Valencià, encara no hi ha, no?, aquest subjecte polític que permet, doncs, fer aquest procés. Jo crec que el subjecte polític i el subjecte identitari no necessàriament tenen res a veure amb la dinàmica institucional. O sigui, allò que fa que hi hagi una realitat nacional en joc i que esdevingui un instrument o que esdevingui una eina o que esdevingui un objectiu en si mateix, és la consciència de formar part d'aquesta realitat nacional. No? I aquesta consciència existeix en qualsevol nació que es reivindiqui si mateixa en tots els àmbits. Existeix des de les institucions, diríem, per crear, com des dels col·lectius locals que desenvolupen qualsevol activitat, perquè la seva referència geogràfica, política, cultural, econòmica, etc., està situada en un mapa i no en un altre mapa, no? En un espai
i no en un altre espai. Aleshores, mentre no existeixi aquesta realitat compartida col·lectivament de que el nostre marc de treball són els carius de demans, no hi ha possibilitat de crear un objecte. Si no hi ha cap possibilitat de fer-ho. Perquè això no ho fan les institucions. Això ho fa la col·lectivitat, amb la qual les institucions poden donar un paper clau. Però això ho fa la col·lectivitat. I això passa aquí i a qualsevol lloc del món. O sigui, i això passa en el terreny de la llengua, això passa en el terreny de la cultura, però passa sobretot en el marc nacional, no? En la idea de pertinença a una realitat nacional. En aquest sentit, l'esforç o la importància de concentrar els esforços en aquest aspecte és si realment tenim la consciència i la voluntat de que quan parlem de nació parlem de països catalans. Amb aquest nom o amb un altre, amb aquesta forma, amb una forma organitzativa o amb un altre, tot això és secundari. L'objectiu és quan parlem de nació en aquest lloc, del planeta en aquest moment, de què estem parlant? Estem parlant, quan ens llevem al matí i diem bon dia, i ens mirem a la finestra, a quin país estem mirant? A Catalunya, al Priorat, al Delta de l'Ebre o als Països Catalans. La clau és aquesta. Aleshores, aquí és on hi ha el desllorigador d'un projecte d'alliberament nacional per als Països Catalans. Hi ha una altra opció, que és renunciar a aquest projecte, perquè hi ha circumstàncies conjunturals que d'alguna manera ho poden fer més fàcil, com el que potser en aquest moment està passant a Catalunya, no? I que pot fer que algú, perquè no s'ho creu mai o perquè no creu que sigui així, o perquè és més fàcil, doncs diguis, bé, si Catalunya esdevé aquesta realitat, després ja en parlarem de la resta, no? Però en tot cas, això és un, diguem, és una decisió, un pas previ, no? És a dir, d'on partim? Partim de que la nostra nació són els Països Catalans o la nostra nació és una altra cosa? I això val per les persones individuals, pels col·lectius, per les entitats, per les institucions, per tothom. I és compartir això en subjecte de referència o la clau de construcció d'una realitat nacional. Ja sé que són exemples que potser en moments que des de l'analogia de l'Estat s'estan utilitzant referències potser molt poc útils, però si una cosa ha aconseguit el moviment de lliurement nacional al País Basc és haver creat la consciència de que quan parla de nació parla de l'Euskal Herria, no parla de la comunitat autònoma i de l'Euskal Herria, sinó que ha aconseguit crear consciència de nació. Aquesta consciència de nació travessa tots els sectors de la societat, fins i tot aquells sectors que inicialment no estan a favor de la independència ni estan a favor de l'alliberament nacional, ni de l'autodeterminació, no sé. Però no és casual que la primera proposta que fa un polític socialista quan es comença a parlar seriosament de que ETA deixi les armes i s'inici un procés de pau, que era el president del Partit Socialista Basc, la primera proposta que fa de posar sobre la taula el diàleg és de crear un estatut d'autonomia per al conjunt de l'Euskal Herria. Perquè aquesta és la realitat que ha creat, la consciència que ha creat el moviment de l'alliberament nacional. I tampoc és casual que la primera mesura legal que pren el govern autonòmic a la comunitat autònoma basca que es forma entre el PSOE i el PP, sembla que no té de dirigir pel Francesc López, la primera mesura legal és suspendre el currículum escolar. Perquè el currículum escolar basc, el conjunt de l'Euskal Herria, tenia com a referència la realitat nacional basca. I, per tant, allò que fa por al poder, allò que fa por, és allò que realment pot representar un canvi que trenqui el mapa del poder. No? I a casa nostra allò que trenca el mapa del poder són els països catalans. No trenca el mapa del poder Catalunya ni el País Valencià, perquè avui les comunitats autònomes de l'Estat espanyol són institucions de la Unió Europea. Per tant, en tot cas, l'Estat espanyol, com deia molt començament, el que no vol és perdre territori, com això és evident, no?
però allò que trenca amb la realitat i allò que ens permet alliberar-nos és realment construir la nació dels pobles catalans. Però per fer això, no hi ha dubte que cal tenir clar quin és el subjecte polític i el subjecte de referència internacional. I aquí és on està, jo crec, una part del debat que en aquest moment ens estem perdent amb les situacions polítiques de canvi. Jo crec que és molt significativa la intervenció del començament d'aquest metge de Sueca, l'amic Fuster, no? Que des de la perspectiva de reivindicar el País Valencià com a subjecte de referència, com a subjecte polític, com a subjecte cultural, com a subjecte econòmic, és deixar clar que el futur del País Valencià només existeix en el marc dels Països Catalans. Perquè aquest és el plantejament que diferencia el País Valencià de la idea del Regne de València o de la Comunitat Autònoma de València. No? Perquè això està situat en el marc de l'Estat espanyol. Per tant, a on situem la nostra realitat? En el marc dels Països Catalans o en una nebulosa d'identitats administratives que no formen part d'un subjecte de sobirania nacional? I aquí jo crec que és el gran debat. I en aquest sentit, és on hauria d'analitzar des de la perspectiva dels països catalans, és un debat que sembla que seria molt necessari desenvolupar, hauria d'analitzar què és el que en aquests moments aporta o pot aportar a la construcció nacional dels països catalans un procés com el procés sobiranista del País Valencià. Però en tot cas, sobre la taula no hi ha cap proposta. Hi ha com una mena de crides al desig de que si Catalunya esdevé un estat independent, després la resta dels països catalans ja vindran al darrere. Això és com dir que demà en Consell donarà el projecte, que no ho sabem. No sabem si això és privat o no. Potser li interessa més amunt si és determinat. No ho sabem, no? Perquè no tenim projectes polítics compartits. Si ha de preguntar a la gent de Catalunya, no? Sí. Perquè la gent de Catalunya no sabem si realment creu en un projecte nacional o no, no? I quin és el seu projecte nacional. El debat, en tot cas, és dir, si existeixen els països catalans, evidentment ha de ser fruit de la voluntat de la gent. Però aquesta voluntat de la gent, a partir d'on ubiquem aquest debat, de creure que existeixen o de deixar-ho a l'atzar dels... Com, i això no ho fem amb les altres coses, en canvi amb aquesta sembla que tenim tendència a fer. Llavors, nosaltres apostem per dir que els països catalans són una nació, no? El que sí que diem és que per construir una nació cal construir un referent, no? Un subjecte nacional amb una imatgeria pròpia, amb un univers nacional propi i en aquest sentit, en aquest documental hi ha com dues propostes que van sortint al llarg de tot el documental, que és l'espai comunicatiu com un aspecte fonamental, qualsevol nació, si no té un espai comunicatiu propi, no crea realitat nacional, i l'altra és tot allò que vincula el país a través del cultura popular. A més, els fets demostren que el país, a través del cultura popular, malgrat les dinàmiques autonomistes, està molt més vertebrat i molt més vinculat que en altres àmbits. Però una mica aquesta és la idea amb la qual nosaltres hem treballat en aquest projecte. I és en el debat que ens sembla que caldria fer, potenciar i que trobi desenvolupar per acabar estructurant el país de la manera que sigui, de la manera que vulgui la gent i de la manera que i si ha de ser o no ha de ser. Vull dir que és evident això, però ens sembla que és un debat necessari, que la xarxa de catals i ateneus dels Països Catalans d'alguna manera posa la base perquè això es pugui fer i que estaria bé que aquests debats es poguessin aprofundir encara més, no? I es poguessin desenvolupar encara més, i que qualsevol tema és motiu
per tal d'avançar en aquest debat, no? Perquè moltes vegades ens posem els obstacles nosaltres mateixos, no dic, no, però és que el País Valencià, les Illes i Catalunya, moltes coses que funcionen de manera diferent. El que funciona principalment diferent és la realitat institucional, autonòmica i cap amunt, no? Però de problemàtiques o de realitats compartides n'hi ha un munt. I que, per tant, desenvolupar aquests espais comuns i aquestes dinàmiques comunes probablement ens acostaria més que no pas ens hi separaria. Independentment de quin sigui el resultat final al qual acostem i al qual treballem. És que una cosa són els tempos, no? Que abans ha dit, no? Cada territori té... Bueno, és evident, no? Cada territori té unes particularitats més enllà de les institucions, no? Perquè doncs, el fet d'estar, sobretot a partir de la transició, tindre determinats partits o d'altres institucions ha fet decantar les coses cap a un lloc o cap a un altre. Però el país és un, no? La nació és una, això és indiscutible. Si Catalunya es fa independent, el Principat de Catalunya es fa independent, no serà una nació. Serà, com a molt, un estat-nació, no? I és el concepte de nació. Què volem? La nació és tot, no? I seria una mica allò que fem els romàntics alemanys, no? On se parla alemany, és alemany, és evident. I si es parla català, és el mateix. Si el Principat se fa independent, per una qüestió del context polític, tempos, estratègies, el que vulguem, no? Perquè això pot passar. La nació continuarà sent una. I si es fonda una nació a partir d'un estat, tindrem una petita França, no? Serà més estructura que nació, no? Llavors, el que no s'ha d'oblidar, jo crec, i s'ha de matxacar i fer pedagogia, és que la nació és una, és així, és tota, sencera. No sé. Hi ha coses, per exemple, el Canal 9, molts d'aquí el veien. Jo l'he donat a veure. Mirarem el Canal 9, però... Sí, però... Sí, i el Bola de Drac en València, jo no sé, i a l'inversa també, no? Doncs TV3 allà baix, tal, el que passa que allà baix TV3 tenia una connotació molt diferent de la que nosaltres, que miràvem Canal 9 i miràvem molt, però era una connotació diferent, però tot i així era nació tot, i estructural nació tot, perquè tu ves amb normalitat, doncs veure... s'ha d'anar a Esport Menut i el Miguel Bocu que el faria xixines, no? Però és normalíssim. Bueno. I la gent m'entén perquè deia quin mal oratge. Sorry. Quan fèiem l'oratge, sí. La gent deia, però si nosaltres diem, no sabíem que coi volia dir oratge. Però bueno, això ho recordava. Sí, sí. Però la mal oratge era... Aquí només diem mal oratge, no diem bon oratge. Diem mal oratge. Quan sortia l'oratge, la gent... No? Per un dels problemes que diuen els països catalans, és la desconeixença, no? I tots plegats, em refereixo, de dir que no viatgem, que estiguem en nosaltres mateixos les fronteres mentals, no? I, hòstia, el meu treball general ho hem fet pel Principat, no? Segurament, i ens costa de través de la frontera, no? Però a banda d'això, a banda de viatjar, ja tindré concebuda, o sigui, tindreu interioritat de dir, no, el país és això. No sé com diu. Però crec que pot ser que pot conèixer per poder estimar. Si no ho coneixes, que has d'estimar, no crec que ho coneixes. Per exemple, un espanyol ha anat a tota Espanya. No, però... Però és espanyol, no? Però pot ser molt aixecant, la bandera és una, no sé què, o només un, o es discuteix, etcètera. No, però, per exemple, històricament la nostra nació és més antiga. Sí, sí, però... Però és això, ara ho dividim en tres parlaments, tres banderes, tres banderes... O sigui, el procés, no? Que anomenem procés, clar, la cosa que té, és que hi ha gent que el diu nacionalista, però és estatalista, no? Perquè no... O sigui, la nació sencera, hi ha molta gent que van a l'Ordres d'Emprendre, fan els dius països totals, que no, però... I hi ha un no superrotund, no? No hi ha que diguin, bueno, estratègia, tempos... Clar, no, hi ha gent que diu no. Sí, jo crec que per desconeixer això, que veuen per la tele, els valencians són peteros, no? No sé què. És ignorància tremenda, jo no... Però el país, indiscutiblement, és que és fàcil. Això no, ni que s'acabi el procés i quan el tornem sota els espanyols, continuarà sent un, el país no... Bueno, tot i que el dia és més llarg,
la nació, l'estat, país, i això per mi no m'ha estat una república. Vull dir, com és una república. Vull dir, és igual, però... Perquè no crec que... No, però nació és una. Per això dic nació, és la diferència de nació, país i estat. Són coses completament diferents. Vull dir, Andorra també és una nació, però jo el que m'interessa que s'anexioni en lloc, vull dir, per mi ja està bé com està. M'explico, vull dir, de fet, si volem ser partit fiscal, doncs, endavant. I, per exemple, la Vall d'Aran? La Vall d'Aran? No, des del poder. A la Vall d'Aran, els presentes, el seu concepte de països catalans, de civilització, Iran, perdona, a mi no m'explico. Suposo que, bueno, jo soc partidari, no, jo soc partidari de que s'acabin molt sent independents. I també, no, cap moment, vull dir. Amb el que vulgui. No, vinculat a Catalunya. Però, bueno, però vull dir, ja dic que decideixin. Jo, és igual, a mi endavant era com si volen anar a França. No, jo no vaig decidir, els diuen la meva independència al minut 1. Vull dir, a veure, felicitats, sou independents, senyors. O mira, a nivell comunicatiu, per exemple, 324 hi ha un... Sí, podria ser més, no, perquè sí. Programa en paral·lels, no? I dius, bueno, pues, el que tu vols, si ho enganxes, dius, pues, bueno, a veure, m'ho miro, a veure què passa i a veure si entenc o... Potser mos en sentim més nostre que no a la cantí, no? I diu, bueno, si realment si tots formem part de la mateixa nació, ja, però mira, uns els tens més a prou. O... Però en qüestió de nació, l'Aran pertany a una altra nació, que és la nació occitana. Sí, és... I que són francesos. Actualment sí. Actualment la Vall d'Aran és l'espai que té més competències de tot Occitània. I si ens hi preguntes a més, què et diuen? Que són francesos? Bueno, és que ja no m'ha dit. Són aranesos. Però políticament no hi ha volgut anar a ser aranesos. Però políticament no hi ha volgut anar a ser aranesos. Però políticament no hi ha volgut anar a ser aranesos. Jo vaig una temporada allà dalt i... O sigui, a Catalunya no els hi resultava massa... Seria un punt de blaverisme, però bastant important. O sigui, ets aranès i castellà, i després pot acabar. O hi eren aranesos, no eren persones mirades ni res. No, i és normal, bueno, defensa el seu i ho trobo molt lògic. Però això t'he dit jo, si cada un ha sigut independent al minut 1, la llibertat total, la Vall d'Aran, i diu, bueno, adéu. Que decideix quin és, si no, benvingut, si no, ja et compartat. Tu tens competència que no pugui assumir, però assumeixi la Generalitat i ja està. Jo faria també tots els municipis, totes les competències, que no pugui assumir la Vilella, doncs de pegar-ho a l'Espanyol. Però la competència és una... M'explico que ho veig, però crec que sí, però vull dir, no ho delegueu perquè sí. Vull dir, delegueu per un temps que deixa. Bé, m'ha de dir que si no em canada molt citat per tot Catalunya. Vull dir, jo no m'ha Occitània, Catalunya. Bueno, perquè ja el País Català ja podria, ja basat de filosofar, vull dir, potser que hi hauria una realitat antica més àmplia, saps? Però bueno, ja seria políticament inviable. Però allí fruit de l'esquarterament també cultural, hi havia gent que deia, no parlo occità, parlo gascó. És el mateix. Clar, és com algú que diu, no parlo català, parlo fregatí. No? Sí, molt bé. La mica mateix. Bé, però l'averisme excitat és més a la Provença que no a l'Espanya. Vull dir, són els provençals que no... Ara no tant, però vull dir, sobretot amb el tema de pel·lícula i d'això, vull dir que s'ho fan com de matar. Però, sí, però jo crec que la Vall d'Aran no sé com. Al final, però això només acaba fent una cosa pel poli. Ja està, però... Només que baixos, que diguem que la poli fer, diguéssim, no s'ha de fer un moment i tampoc. És més que és un focó aquest que cap jo en un lloc del País Valencià, on es va agafar que no deixen de... Però que sempre hi ha hagut més de l'estat, evidentment, no? Sempre s'intenta... Potser s'ha fet un mitjanisme idiota, no? Que és un focó.
Ells, aquest és el que jo dic, president de la Comunitat Valenciana o de la Generalitat, un informe de l'intèrpret d'això, va ser un xiste, no? I va fer, no sé, oi, pel Zapana, pot dir que no hi ha falta, però a part d'això, s'ha de ser, jo la però tu, si jo entenem, no hi ha dit 19, jo sé, s'ha de ser un però entendre. Sí, a veure, ja que és molt justa. No, no, jo, jo miro l'IB3 a vegades a la tele i depèn del dia. Depèn del dia i de... Però té la seva gràcia. Aquesta una hora que parla una padrina i diu, eh? I es passa. A veure, contra la padrina. A veure, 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 Sí, és un debat.